Jo mai hauria pensat que podria arribar a sentir tanta ràbia. Jo mai hauria cregut que podria veure tanta violència contra gent pacífica. Jo mai hagués pensat que tres cops em farien replantejar-me tantes coses. Jo mai hagués imaginat que la policia em faria mal. Jo mai hagués imaginat que seria l'enemic. Jo mai m'hauria imaginat que hauríem de lluitar d'aquesta manera per el dret de manifestació i el dret de reunió. Jo mai hagués pensat que rebria un cop de porra. Jo mai hagués pensat que m'hostiarien i no m'hi tornaria. Jo mai pensava que posaria una querella. M'agradaria que aquestes imatges no es tornessin a repetir. Som 27M. No volem que repeteixin més aquestes imatges. Perquè no volem que aquestes imatges... Perquè no pot tornar a passar. Perquè no volem veure mai més imatges com aquestes. Perquè no vull tornar a veure les cares de por que vaig veure. Som 27M.